Benvinguts i benvingudes a la webinar dels itineraris artístics, un nou model de formació. Em dic Esther Forner i sóc part de l'equip de la Direcció General d'Innovació, Recerca i Cultura Digital. Us explicarem aquest nou format de formació, però de fet ja portem uns quants anys pilotant-lo. Vam començar el CSIRE en el marc de l'STIM, del programa STIM, des de l'àmbit artístic, i uns quants companys vam començar amb uns 13 valents i valentes i ara ja acabem sent uns 30 formadors i formadores que formem part d'aquesta comunitat dels itineraris. I vam dissenyar una formació que parteix de vosaltres a partir de les peticions, del recull de dades, de tots els agents que vam voler o vam poder col·laborar, des de formadors i formadores de tots els àmbits educatius, de tots els nivells de manera transversal, com també comissaris d'art, mestres, professors d'universitat, etc. Amb això què vam fer? Doncs vam dissenyar aquesta formació formada per càpsules on us apoderem a vosaltres a triar el vostre disseny formatiu, el vostre itinerari. Aquestes càpsules estan dissenyades per cadascun d'aquests especialistes, d'aquests experts o expertes en els àmbits, però d'una manera transdisciplinària i internivells. Què ha passat? Ara, en aquestes noves situacions i circumstàncies, ja presentem aquesta formació madura. Madura i en format online. Tenim referents que ens acompanyen. Tenim com a referents de New London Group, on parlava d'aquests nous alfabetismes, especialment visual i medial, on l'adaptació contínua demana i la presència de les xarxes, de crear comunitat. Què dir de McLuhan quan parlava d'aquest llogarret global que ara nosaltres hem construït amb aquesta comunitat dels itineraris a través de les xarxes socials. I també ha estat un referent Pink. Sara Pink ens parlava d'aquesta renegociació dels espais i dels temps. Nosaltres hem pres tots aquests referents per canviar, per donar un nou espai, una renovació de la formació a través de l'àmbit artístic, on es creen aquests escenaris d'imaginació i que permet la creació personal. Deia Aguirre, un dels meus professors, que deia que per canviar les coses abans hem de ser capaços i capaces d'imaginar-les. Nosaltres les vam imaginar i les compartim amb tots vosaltres. Però l'objectiu és crear xarxa, apoderar-vos i en aquest autoconeixement de vosaltres mateixes i mateixos crear aquestes línies de formació. Aquestes línies de formació que us portarà a la capacitació, com deia Gutmann, o a l'emancipació, que tornava a dir Aguirre. Volem donar-vos veu. Volem tenir veu nosaltres en la diferència, des dels diferents àmbits, aquesta veu que parlava Freire, però més enllà la que parla Bakhtin. Aquesta diferència de veus, aquesta diferència de discursos que ens fa a tots compartir aquest mateix projecte. Aquests itineraris, càpsules individuals que vosaltres trieu, que vosaltres us apodereu i que trieu per fer la vostra formació. I en aquest espai virtual, és on deia Eflan que hi havia uns espais de trobada per compartir aquests diferents llenguatges, aquestes diferents percepcions i aquests diferents discursos. Dimas Fàbregas, ens parles tu? Per què l'art? Per què és tan important l'art? Hola, bon dia. Doncs per què l'art? Perquè l'art ens parla de vida, no? L'art ens interpel·la. Aleshores, per tant, l'art ens permet engegar processos d'aprenentatge competencials. Tinguem en compte sempre aquests dos aspectes que hem contemplat en aquestes càpsules, que és, d'una banda, el que ens provoca com a degustadors d'art i, de l'altra banda, el que ens provoca com a creadores i creadors. Com a degustadors, recordem, a l'art ens hi apropem des d'un punt de vista emocional, a partir de sentiments i d'emocions. També ens hi apropem des d'un punt de vista conceptual,
Se'ns obre el cuquet del coneixement, de voler saber més, de voler investigar i, d'una altra banda, ens hi apropem també a través del seu discurs plàstic. Descobrim noves tècniques, noves tendències, autores, autors. Per tant, teníem d'una banda aquest bloc i tenim alguna càpsula concreta que hi fa referència i també tenim l'altre aspecte, que és l'aspecte de creadores i creadors. Què passa quan engeguem un procés creatiu? Doncs un procés creatiu és un procés d'aprenentatge superpotent, on hi haurem capacitats i moltes competències i haurem de demostrar que som capaces i capaços de resoldre'ls. No? Per tant, com a tot procés creatiu, ens centrem en la indagació i en la recerca. Hem d'investigar, hem de buscar, hem de conèixer, hem de contrastar informació. Els papers bàsics són el de comunicar i representar, això és molt important. Podem comunicar a través de molts llenguatges, podem representar utilitzant moltes tècniques, utilitzant molts materials i també intentem, amb aquests processos, comprendre i expressar algun aspecte de la realitat. A mi m'agrada molt aquella frase que diu que l'art canvia el món i penso que canviant l'educació, l'art també ajuda a canviar el món. Per tant, resumint, aquests processos els basem en fabulació, formulació d'hipòtesis, en fer volar coloms, en fer pluges d'idees, en cercar informacions. També, molt important, en la llibertat de pensament. L'art no ens posa barreres, l'art ens permet obrir-nos al pensament i, per tant, investigar en tots aquells camps doncs, que ens sorgeixin preguntes, que ens sorgeixin dubtes per tal de resoldre aquella proposta artística. I, un cop fet això, en aquest compromís de pensar col·lectivament. És a dir, és en el moment en què, com a col·lectiu, decidim compartir tots aquests aprenentatges que hem tingut o tots els dubtes que tenim durant el procés, que estarem creant coneixement i, per tant, estarem avançant i estarem creixent com a persones i estarem creixent com a societat. Jo penso que qui ens pot explicar molt bé com fem tot això són l'Esther i el David del col·lectiu Artefactum, que també han col·laborat des del moment zero i han participat en les càpsules dels itineraris artístics. Hola, la meva tasca com a mestra i artista ha estat obrir espais d'interacció entre l'art i l'educació, connectant específicament entre la pràctica artística i experimental i la pràctica educativa. Fa uns 13 anys, més o menys, el David i jo ens van endinsar en una investigació en la que consistia en obrir espais experimentals basats en la pràctica artística com a investigació en els que es desenvolupaven metodologies de creació col·lectives i interdisciplinars en les que col·laboraven i participaven diversos artistes. No? El meu interès en la metodologia de creació artística i donat aquest coneixement que s'estava experimentant en aquests laboratoris, vaig pensar que tot aquest coneixement i tota aquesta experimentació era molt potent i podia ser molt, molt útil per ser compartida en els àmbits educatius i per ser experimentada a les escoles. No? Llavors, doncs, aquestes eines de creació experimenten concretament amb les diferents disposicions amb els temps, amb els espais, amb els cossos i també prenen com a referència al cos, com a mitjà per crear i generar experiència i per això pensàvem que podia ser molt útil realment per la transformació dels ambients educatius. Bàsicament, el diàleg que plantegem entre l'art i l'educació i que compartim amb els itineraris està basat en la idea
des d'una perspectiva, o l'abordem des d'una perspectiva investigativa i transdisciplinar, i també com un mitjà d'articulació col·lectiu, l'art com un mitjà per articular-nos, no?, col·lectivament i generar processos d'empoderament i aprenentatge. Aquesta perspectiva ens ha portat, jo crec, que a fer també un exercici de desmuntatge i reformulació de les idees reguladores que formulen els camps de l'art i l'educació. D'una banda, ens ha interessat qüestionar la idea de que l'art és un espai excepcional, un espai on habita la genialitat i totes una sèrie d'idees, no?, que privatitzen l'art i l'allunyen del comú. I el que ens interessa és empènyer i democratitzar l'art i les seves eines, perquè l'art i artista pot ser, com deia el Joseph Beuys, qualsevol. D'altra banda, a l'educació el que ens interessa també qüestionar és la idea de que l'arquitectura fonamental de l'educació és la transmissió del coneixement. El que ens interessa plantejar és que allò fonamental a l'educació és la creació. Apropar-la a la idea de creació i d'invenció de noves metodologies basades en l'experimentació, la pràctica i la col·laboració entre agents i també entre xarxes diverses, no? Bueno, bàsicament, llavors, entreteixir l'art i l'educació, o aquest teixit entre art i educació, el que proporciona, com deia també el Dimas, són experiències divergents que obren noves maneres de percebre, interpretar i imaginar els mons i les realitats que ens envolten. Sí, ens vam apropar als itineraris artístics per tal de connectar-nos amb aquesta xarxa tan potent que s'estava generant i que ens estava interessant obrir també espais d'interacció i d'intercanvi amb una comunitat viva que es pensa a si mateixa i que es pensa a si mateixa per ser transformada des de dins. I llavors vaig estar participant en les càpsules que es van ofertar. I quan, bueno, quan portàvem ja uns mesos, ens van oferir com a Artefactum de participar també a fer una proposta, no? Llavors, doncs, bàsicament, la nostra idea de codi obert, de compartir el codi de les pràctiques artístiques i sobretot de compartir uns referents concrets, tècniques i unes pràctiques concretes que giren al voltant d'un treball transversal que pensa en l'art com a vehicle de la transformació educativa i com a vehicle del coneixement. Esther, moltes gràcies per haver-nos convidat a participar en aquests espais tan interessants. Et dono la paraula. Gràcies als dos, gràcies Dimas. I et prenc l'última frase que has dit, que parlaves de transformació educativa. I nosaltres també vam pensar que era molt important apoderar cadascú en la selecció, en l'elecció de les càpsules, per dissenyar així el que considerava que s'havia de formar o en el que li interessava o si venia. Però també vam pensar en el centre en tant com a ent, com una entitat, com un tot, com a cultura de centre, que deia Isner. I vam prendre algunes experiències explicades per Bamford sobre la transformació educativa, també, i vam proposar, o vam donar l'opció també, de que els centres s'inscrivissin, els equips pilots o tot el claustre, s'inscrivissin per transformar els centres amb les arts, amb totes les preposicions que hi puguin haver anterior. I tenim una experiència. En Jesús Pérez, director de l'Escola Joan Miró de Canovelles, ens explicarà la seva experiència de tot el seu clastre, que ja el seu clastre ja forma part en ple dels itineraris. Endavant, Jesús. Moltes gràcies, Esther, per les teves paraules. Us explico. Nosaltres som l'Escola Joan Miró. Nosaltres estem a Canovelles. Canovelles és un municipi que està a uns 30 quilòmetres al nord de Barcelona. És un municipi que, per les seves característiques, té unes dificultats donat el tipus de població que tenim. Nosaltres estem
un 19 punts per sota del que és la mitjana de renda familiar a Catalunya. Després nosaltres, totes les centres de Canovelles, que només hi ha públics, són de màxima complexitat. Nosaltres, en aquest cas, som d'alta complexitat. No arribem al punt de màxima complexitat. I nosaltres ja fa un temps que vam intentar o que ens vam proposar fer un petit canvi, un pas endavant. La nostra situació era molt còmoda. Teníem una estabilitat de claustre, teníem una estabilitat de resultats, teníem una relativa bona imatge a l'exterior, però vam voler crear, doncs generar uns nous canvis dintre de l'escola. Això el que va fer és que el nostre claustre, doncs, ens vam reunir, cosa tan simple com aquesta, i vam decidir com volíem que fos cada un dels nens i nenes de la nostra escola. I a partir d'allà vam començar a crear una sèrie de dinàmiques per aconseguir-ho. Tenim la facilitat de que som una escola d'una línia, només som 18 mestres, i la majoria de nosaltres tenim molta estabilitat dintre del claustre. Llavors, a partir d'aquesta definició del tipus d'alumne que volíem, nosaltres ja teníem un bagatge en quant a quantitat i qualitat de moviment tecnològic dintre del centre. L'únic que vèiem, que tot aquell moviment tecnològic o tota aquella renda que teníem en quant a materials, en quant a propostes, no acabava de lligar amb l'alumnat, que nosaltres havíem de fer algun tipus de canvi. Perquè, donada les circumstàncies del nostre alumnat, l'exigència de canvi és inclús molt més gran que en altres circumstàncies. És a dir, és una necessitat. Llavors, el que vam fer és repensar tota l'escola. En aquell moment va sorgir el que són els itineraris artístics. Vam exposar-ho dintre del claustre i tot el claustre vam veure que era una bona oportunitat per dues parts. La primera seria per nosaltres millorar en una de les coses que teníem amb més baixa competència, que era el tema artístic, i una altra per donar sortida a moltes de les situacions que veiem que els nens i nenes no acabaven de donar sortida. Llavors, vam tenir l'oportunitat de trobar aquesta formació i ens vam apuntar tot el claustre. Tot el claustre vam decidir fer totes les càpsules que hi havia. A partir d'aquí, el que m'agradaria dir és que jo el que veig amb el temps és que hi ha dos tipus de formació, o normalment m'enfronto a dos tipus de formació. La primera és una que et dona manuals. Et dona manuals i en el seu moment els fas servir, els pots agafar, els pots aplicar dintre de les teves aules i està molt bé. Però després hi ha un altre tipus de formació, que és aquella que en un moment concret, davant d'una necessitat teva, et fa veure les coses de forma diferent. I en aquest cas, a nosaltres com a escola, el que són els itineraris artístics, ens han fet canviar la nostra pràctica. Canviar lleugerament, però sobretot el que ens ha fet és veure o conèixer interiorment com és el funcionament que volem que siguin els nostres nens. És a dir, nosaltres a l'escola tenim tres eixos fonamentals. Un és el de la comprensió, un altre és de l'expressió i un altre és la de resoldre situacions. Aquests tres eixos no estan fets des de la visió clàssica que teníem a banda, comprensió lectora, expressió lectora i escrita i resolució de problemes, sinó que l'apliquem a totes les seqüències didàctiques que hi ha. Llavors, és quan la creativitat i tot aquest canvi de visió que hem aconseguit amb els itineraris artístics, la creativitat ocupa el centre de tot. La creativitat, la capacitat d'expressar-te de qualsevol forma, d'expressar què és allò que has aconseguit fer i després la comprensió i la posta en diàleg i la posada en diàleg de tot el que estem vivint. Nosaltres també hem apostat per el que és la pedagogia dialògica, parlem molt, reflexionem molt a classe i després tot això també ens ha portat a com a alleugerir allò que ja estàvem provocant en qualsevol moment, que era el contínuament provar, practicar, veure què és allò que ens surt bé, què és el que no ens surt bé. I d'aquesta forma, la veritat és que estem aconseguint, que és una de les coses que sempre provoca més por, no? Estem aconseguint millorar molts dels índexs d'èxit escolar que tenim a l'escola. O sigui, l'absentisme està gairebé inexistent,
hem aconseguit molts bons resultats en quant a comprensió clàssica, lectora, comprensió oral, expressió escrita, expressió oral. És a dir, a tots els àmbits clàssics els hem vist reforçats sense treballar-los directament. I després, el grau de participació i de motivació dels nens és molt elevat. Llavors, jo us animo a provar aquestes càpsules, aquest tipus de formació. La veritat és que és una de les experiències més importants que, o més significatives que he pogut fer en aquests 23 anys que porto de mestre. I res més, vull agrair que em convidéssiu a participar en aquest webinar, a l'Esther, i sobretot felicitats al Dimas, a l'Esther i al David, que han estat espectaculars. Molt bé, moltes gràcies, Esther. Gràcies, Jesús, però gràcies a tu, a tot el claustre, per l'empenta, i convido a qualsevol que us visiti i que vegi el que arribeu a fer amb la tecnologia, amb les impressores 3D, en tots els projectes on incorpora la tecnologia i l'art. Els convido també a tothom. Et prenc la paraula quan parlaves de la necessitat. I jo ara repetiria unes paraules també d'un altre mestre, perquè és el que té. Doncs en Gairin va dir que la necessitat, la innovació, no és necessària perquè les coses canvien, sinó perquè les coses canvien. Aleshores, innovació, canvi i transformació apareixen com un repte necessari i ens hem de redescriure contínuament. Bé, aquí ho deixem. Només que us convidem a participar, a sumar-vos a la nostra xarxa i a la nostra comunitat d'itineraris artístics, a transformar l'educació, entenent que aquest model és totalment transferible a altres àmbits i altres disciplines. Convidats esteu, benvinguts. I no us diem adéu, sinó fins a reveure.